Hola, què tal? Benvinguts a Lectura Confinada. Avui us vinc a parlar del que vaig llegir la segona quinzena de febrer. Comencem. Bé, vaig una mica tard, estem ja a mitjans de març i tot just us parlo de la segona quinzena de febrer perquè ho volia fer la setmana passada, però la setmana passada era 8 de març, no? I us vaig fer el vídeo de llibres protagonitzats per dones i escrits per dones i vaig decidir deixar, no, els llibres de la segona quinzena de febrer per avui. Això vol dir que la setmana que ve ja us diré, no, i us parlaré dels llibres que he llegit aquesta primera quinzena de març, que també hi ha hagut una mica de tot. De moment, com us dic, us parlo dels que vaig llegir a finals del mes passat. La segona quinzena de febrer vaig llegir 6 llibres, ja sabeu que la primera n'havia llegit més. Bé, això va com va. De totes maneres, tinc la sensació, no només jo, que febrer, per ser el mes més curt de l'any, vaig llegir molt, però és que he vist altres persones que també al febrer els he donat molt de sí, llavors, no sé, potser també, no? Ha plogut molts dies, ha fet fred potser no tant, però més pluja, no? Dies de mal temps, llavors suposo que potser ens hem quedat més a casa i hem llegit més. Ara, amb el bon temps, veurem. De moment, us ensenyo aquests que hi ha hagut una mica de tot i no tot ha sigut bo. El primer llibre que vaig llegir, que a més em venia molt de gust, és aquest. Si veieu la portada, potser ja penseu que és una cosa estranya, no?, que jo hagi llegit això. Es diu Las 10 leyes para ser jodidamente irresistible. Todo lo que debes saber para lograrlo casi todo. A veure, no és un manual d'autoajuda, encara que el títol sembli. Sí que és veritat que no és una novel·la, és un llibre del Víctor Amat, d'un psicòleg que potser coneixeu, perquè en els últims anys realment s'ha tornat molt mediàtic. Jo el coneixia perquè jo fa, no sé si va ser el 2011 o així, vaig fer un curs de postgrau de teràpia breu estratègica i ell era un dels professors. I recordo que les seves classes, no?, les poques classes, perquè era un postgrau que cada dia ens donava classe una persona diferent, no? Llavors, realment, el Víctor Amat feia unes classes molt divertides, no? Realment aprenies, no?, rient amb ell, semblava que fes monòlegs més del Club de la Comèdia, gairebé, no? Per tant, sempre li he anat seguint la pista. I és veritat que els últims anys, a part de publicar algun llibre, s'ha tornat molt mediàtic. Jo l'he sentit a RAC1, l'he vist a TV3, no? Ha anat a diferents ràdios, teles, fa molta formació. No sé, tinc la sensació que, de fet, jo crec que ha escrit els llibres justament perquè s'ha tornat mediàtic, no al revés. No s'ha tornat mediàtic perquè hagi escrit 4 llibres. Què m'ha passat amb aquell llibre? I em sap molt de greu. Bueno, em sap de greu o no, també ara no em posaré aquí a rajar, parlant malament, no? Però és veritat que aquell llibre m'ha semblat infumable. O sigui, vaig a la ressenya una mica en general del que és el Víctor Amat i no tant del llibre en si, perquè el llibre, de fet, si mireu a Goodreads ara mateix, bueno, l'última vegada que ho he mirat jo, no ho he mirat avui, però l'última vegada que vaig mirar jo, té molt poques valoracions encara, però la mitjana és de 1,80. No sé, potser té 5 o 6 valoracions encara, però i a mi ja em diu molt que una persona tan mediàtica tingui tan poques valoracions i a més tan baixes, no sé. És veritat que jo, com us dic, l'he anat seguint perquè a mi la filosofia del Víctor Amat sempre m'ha agradat molt, perquè sempre m'ha semblat una persona, no?, que fuig dels manuals d'autoajuda, justament, no? Aquí dic que sembla un manual d'autoajuda, però no. No? Fuig una mica de les recomanacions aquestes tan happy flower, no?, de tasses de Mr. Wonderful, de si vols pots, si penses que serà un gran dia, serà un gran dia, no? Si tu projectes, t'acabaràs aconseguint. Aquesta part que de vegades, no?, allò, tot depèn de tu, no? Aquesta part que de vegades jo penso que la caguem moltíssim, no?, quan fem servir aquest tipus de frases amb la millor intenció, però la caguem bastant, perquè moltes vegades, no?, la persona que ho està intentant de totes, quan li dius si vols, pots, no sé, jo realment, si en algun moment m'han fet algun tipus de comentari d'aquest quan ho estic passant malament, a mi m'ha sentat bastant malament, no? Perquè al final és com quan estàs allà en ple atac d'ansietat i et diuen tranquil·litza't, no? O estàs trist i et diuen no estiguis trist. És que és contradictori, o sigui, les emocions són emocions i dir-te que sentis el contrari del que estàs sentint és absurd. Llavors, ell fuig una mica de tot això i realment té un vídeo a YouTube que es diu La positivitat negativa, que és un vídeo de 15 minuts, que és molt divertit, i realment a mi aquesta idea, no?, aquesta manera d'afrontar una mica la teràpia i la vida, no?, el Víctor Amat sempre m'ha agradat molt. Llavors, el seu primer llibre, que es diu Psicologia Punk, i el seu segon llibre, que es diu Autoestima Punk, era una mica, no?, aquests principis del vídeo aquest que us dic, una mica posats en paper. I llavors, bueno, és veritat que és un tio molt mal parlat, no?, que diu moltes paraulotes i tal, i que parla així molt vasto i tal, i el primer llibre i el segon, doncs, podia fer gràcia. He de dir que aquest és el quart, i el tercer a mi ja em va semblar que ni fu ni fa. Però és que aquest, l'altre dia una companya de feina em deia que la seva parella l'estava llegint i que li semblava que l'únic que feia ell aquí era vendre's a si mateix. I és que realment no sabria com definir-lo, per tant, jo us recomano molt el Víctor Amat en general, les idees del Víctor Amat, però no us recomano aquest llibre en particular.
Següent llibre que vaig llegir aquest mes de febrer, o sigui, la segona quinzena de febrer, va ser un llibre que em va enviar l'editorial Les Hores, que es diu La ferida imaginària, de la Berta d'Àvila. Aquest llibre jo havia llegit de la Berta d'Àvila Els éssers estimats, que també me l'havia enviat l'editorial, i arrel d'un vídeo que vaig fer, no sé si va ser per aquí YouTube o per Instagram, on parla, per què va ser per aquí YouTube? Pel Little February, no? Pels llibres curtets per llegir al febrer. La Maria, de l'editorial Aleshores, es posar en contacte amb mi i em va dir que aleshores també havia editat aquest llibre de la Berta d'Àvila, que si volia que me l'enviés, i tal, no? Llavors, li vaig dir que sí, és un llibre molt curtet, té 120 pàgines o així, no sé, 126 pàgines, i realment a mi em va agradar més els éssers estimats, potser per la temàtica que toca, però he de dir que la Berta d'Àvila m'encanta com escriu, o sigui, escriu superbé. És un plaer llegir-la, perquè realment, encara que aquest llibre concretament jo faig la conya de que a l'igual no l'he entès del tot, no? Potser no l'he entès perquè és veritat que ella mateixa, no? O no l'he entès del tot o hi ha diferents interpretacions possibles, no? Ella mateixa, en la nota, crec que és final, diu que aquest llibre es pot mirar una mica com la figura aquesta típica de la Gestalt, no? On es veu una copa, però també poden ser dos cares, sabeu quina imatge vull dir? Bé, o sigui, dos cares que es miren, no? I depèn com es mira, es veu que és una copa al mig, no? O sigui, que es pot veure de diferents maneres. És el que passa una mica amb aquesta història. Llavors, aquesta història, així, resumint, parla, entre altres coses, de dos parells de germanes que s'han distanciat. Són dos parells de germanes que no tenen relació entre si, o sigui, hi ha dos germanes que els hi passen una sèrie de coses i dos germanes que els hi passen una altra sèrie de coses que entre elles, a priori, no es coneixen i no tenen relació, però sí que és veritat que d'alguna manera es creuen, ja ho veureu. Hi ha això, hi ha uns peixos, hi ha un eclipsi que ha de treure molt de turisme, o sigui, passen una determinada sèrie de coses, però que estan protagonitzades per aquestes dues parelles de germanes, no? Llavors, és un llibre escrit amb molta sensibilitat, no? Amb molt de detall, molt fàcil de llegir a nivell d'agilitat, perquè realment és que, ja us dic, em va agradar molt els éssers estimats. Jo crec que potser la història dels éssers estimats em va agradar més, potser aquest l'he trobat com amb més detall, no ho sé, són dos llibres diferents. Jo recomano molt la Berta d'Àvila i jo us recomano més l'altre, però aquest també us el recomano. Tinc el meu gat que s'està barallant per aquí amb una bossa d'esport que tinc aquí a sobre, no sé, espero que no caigui. El següent llibre que vaig llegir aquest mes, que també va ser una mica decepció, és La caçadora de cossos o les angoixes del desig, de la Najat El Hajmi, també el tinc en català. Crec que aquest mes no, l'únic que està en castellà és el de Víctor Amat, no n'hi ha un altre, però la majoria són en català, aquesta segona quinzena de febrer. Aquest llibre, a veure, a mi la Najat El Hajmi, jo he recomanat moltes vegades Mare de llet i mel, i no he recomanat tantes vegades, però també em va agradar molt el dilluns ens estimaran, crec que es diu. Aquest llibre jo el vaig demanar amb molta il·lusió, perquè realment tenia moltes ganes de tornar a llegir la Najat El Hajmi, i he de dir que se m'ha quedat com molt curt, és un llibre molt breu, com veieu, se m'ha quedat molt curt per moltes coses. O sigui, la primera part del llibre, la protagonista, que és una noia jove que va a netejar a casa d'un senyor, ella és una noia que de nits treballa en una fàbrica i de dia neteja una casa, no? Una casa o més, ara no me'n recordo, però bueno, neteja la casa d'aquest home i ella ens va com explicant, com si li expliqués a ell moltes vegades, no? Però ens va com narrant el seu dia a dia, no? Però a més, a cada capítol o a cada part ens explica una trobada sexual amb un home diferent, no? Ens explica diferents homes. Llavors, realment, aquesta primera part del llibre, a mi, sé que té un sentit i quan arribes a la segona part, que és més intimista, no? Entenem més els perquès, entenem més una mica, no? Veiem més l'evolució d'aquesta noia, però la primera part la vaig trobar com tan freda i tan, no sé, no em va agradar. O sigui, no pel tema de les trobades sexuals, si al final, no, jo entenc que és una part de la història, cosa que la sensació que tinc és que aquesta primera part potser s'entreté molt en això i la segona part després, com per contextualitzar, em va semblar massa poc. O sigui, per aquesta banda és per on se m'ha quedat curta. I jo crec que és un llibre que no és d'ara, és més antic i ara s'ha reeditat. O sigui, potser també té a veure amb això, una mica l'evolució de l'autora, però no és un llibre que recomani. De fet, com veieu, la ferida imaginària sé que em va agradar, anava a dir, com veieu vaig tenir un principi de quinzena dolent, com veureu, al final de mes va ser més bo amb els llibres que queden, però bé, és un llibre d'aquests que em deixa una mica sense més, no? Indiferent. Hi ha un altre llibre, que el tinc en digital, aquest no el tinc aquí, que tampoc em va acabar d'agradar, que es diu Amada i perdida, de Susie Boyd, crec que està editat per una editorial que es diu, diria que Muñeca Infinita, us poso la imatge per aquí, aquest no està en català. Amada i perdida és un llibre molt breu, també, 250 pàgines o així, que el va proposar la Lu, la meva amiga Lu del compte d'Instagram Lu i sus libros,
com a lectura conjunta, perquè ella havia organitzat aquests mesos les lectures conjuntes dels llibres de tetralogia de l'Helena Ferrante, de l'Amiga Genial, i jo com ja els he llegit, clar, no em vaig afegir. Però ella, igualment, no, de vegades dona opció de fer una segona lectura conjunta i per complementar va triar aquest, que és molt curtet, que el vam comentar en un diumenge, o sigui, va posar com dues tandes, no? Una la comentàvem diumenge i l'altra la comentàvem dijous. Llavors era un llibre que a priori ho tenia tot com per agradar-me, a mi i a totes les que comentàvem, però realment a cap ens va acabar d'encantar. O sigui, realment té molt bona ressenya. Si busqueu a Goodreads Amada i Perdida trobareu que té 4 i pico, que ja sé, que al final la puntuació de Goodreads és un número i no... Però vull dir que és un llibre que ha agradat molt. De fet, quan jo l'estava llegint, no? Més d'una persona em va escriure dient-me ostres, em va agradar molt, quina història i tal. I sí, és cert, la història és una història molt dura. La història, com us dic, tenia tots els ingredients per ser una història d'aquelles que a mi m'agraden, d'aquelles que fan patir, d'aquelles que et tenen allà amb el neguit, no? Però és que em va deixar indiferent. O sigui, és la història d'una dona que té una filla toxicòmana i que aquesta filla té una nena petita, és mare, i quan és mare, l'àvia, o sigui, la mare de la noia, es comença a fer càrrec del bebè, no? Perquè aquesta noia no se'n fa càrrec. Llavors, realment, la sensació una mica és com de desconnexió. O sigui, la sensació que vaig tenir amb aquest llibre, que com us dic, no? Amb el plantejament de la història, aquesta àvia, la relació d'aquesta àvia, o sigui, és la relació una mica de dos díades mare-filla que no funcionen, no? O sigui, mare-filla, la protagonista amb la seva filla Eleanor, que és la que és un desastre, no? I és drogadicta, i la Eleanor amb la nena, ara no me'n recordo com es diu, els personatges. M'acaba de passar aquí, més com no el tinc en paper, i el vaig llegir fa un mes pràcticament, o, bueno, un mes encara no, però 3 setmanes, llavors ara no me'n recordo un dels personatges. Diria que la nena es diu Lucy, però no em feu massa cas. Llavors, és com aquestes dues relacions, no?, de la mare amb la filla toxicòmana i la filla toxicòmana amb la seva filla, no? Són dues relacions mare-filla que no funcionen. Llavors, és veritat que de l'àvia a la neta sí que és veritat que és una història molt bonica. Però amb tot això i coses que passen molt dures a la història, jo no sé si és la manera de narrar de l'autora, que és així com molt reflexiva i que... No ho sé, però a mi realment és la cosa aquesta de que m'estan explicant alguna cosa molt dura, però a mi no m'arriba, i no només vaig tenir jo aquesta sensació, vull dir, va ser una cosa general. Llavors, us recomano que busqueu altres opinions, perquè realment, ja us dic, és un llibre que ha agradat molt, per tant, no us quedeu només amb el que dic jo, perquè no és l'opinió més popular. I ara sí, els 2 últims són els meus 5 estrelles d'aquesta segona quinzena de febrer. Realment van ser 2 super sorpreses. Un el vaig demanar jo a l'editorial i l'altre em va contactar l'editorial per si el volia, i he de dir que les dues... O sigui, a més és que els vaig llegir seguits i era com, mare meva, quines relacions de parella més tèrboles. Jo, aquest que us ensenyaré ara, que és La Bassa, de la Meritxell Benedí, el test, que està editat per Més Llibres, és un llibre que l'editorial va contactar amb mi per si el volia llegir. I és veritat que Més Llibres em va enviar La mentidera d'Eva Pitarch l'estiu passat, el vaig llegir al juny de l'any passat, crec, que és un llibre que he recomanat moltes vegades, que em va agradar molt, i ara aquest, i vaig pensar, ostres, a Més Llibres té bon criteri editorial i, a més, no sé, sembla que em coneguin, no? Perquè realment l'han encertat moltíssim amb els 2 llibres que m'han enviat. Aquest llibre parla d'una relació de parella que jo havia, això anava a dir, quan el vaig començar, no, perdó, quan vaig començar, jo vaig associar-lo amb el llibre Comerás Flores, de Lucía Solla Sobral, que us ho vaig parlar d'ell unes quantes vegades a finals d'any i que segurament l'heu vist fins a avorrir a les xarxes. Llavors, al llegir aquest vaig pensar, ostres, si t'ha agradat, a mi em va sortir la recomanació, no?, de si us ha agradat Comerás Flores, us agradarà aquest llibre. Però no em vaig atrevir gaire a dir-ho perquè és veritat que les comparacions són odioses, no?, i que realment encara que em surti recomanar-ho així, són 2 llibres molt diferents, no? Llavors, l'altre dia em va fer gràcia perquè la Magda Minguet, l'autora de Vermuts i Barbuts, probablement molts la coneixeu, no només pel llibre, sinó perquè és periodista, no?, i està molt activa a xarxes i així. Llavors, la Magda va posar a les històries d'Instagram que li havia agradat molt aquest llibre i que si t'havia agradat Comerás Flores t'agradaria i tal. Dic, menys mal, perquè jo anava a dir el mateix i no em vaig atrevir. Ella deia que havia connectat més amb la protagonista d'aquesta història. Jo també. És veritat que la de Comerás Flores és molt més jove i aquesta potser està a un punt una mica de crisi vital. I jo el que li deia a la Magda és que a mi, en aquest llibre concretament, a part de la història en si, sí que crec que tot i tenir una temàtica similar a la de Comerás Flores, aquí potser els personatges evolucionen més, no ho sé, sobretot el personatge... Bueno, tots 2, no? Tant el femení com el masculí evolucionen d'una altra manera. Llavors, en aquest cas ens trobem a la Mireia, que és periodista, i en Sergi,
que s'han conegut, que estan enamorats, que comencen una relació que sembla idíl·lica, que se'n van a viure a un poble fora de Barcelona, tal, i comencen una vida junts. Llavors, amb tot això anem veient, no?, com en Sergi potser no és aquella persona idealitzada, no?, que al principi coneix la Mireia, i la Mireia també intenta buscar el seu lloc com a Mireia més enllà dels rols que li toca desenvolupar per fer de ser parella, bueno, els rols que li toca desenvolupar a mesura que la relació evoluciona. Llavors, parla d'una relació de maltractament que comença com amb moltes subtileses, aquells maltractaments, no?, una mica que hi ha moments que jo deia, no?, en Comeràs Flores, que jo llegia, deia Marina surt d'aquí, no?, doncs una mica potser no és tan clar, o sigui, no és tan clar, potser no es veu tan ràpid, però bé, sí, es veu. I he de dir que està super ben escrit, que m'ha encantat, va ser una sorpresa, perquè jo aquest llibre, bueno, quan l'editorial em va contactar, jo no l'havia vist encara per xarxes ni res, després l'he vist unes quantes vegades, però en el seu moment no l'havia vist, i he de dir que és un llibre, com us dic, que la història és molt maca, però és que a més està super ben escrit. Llavors, molt, molt recomanat. I quan vaig acabar la bassa, aquest el vaig demanar jo, Cendra, de la Carla Costa Sant, i jo he de dir que la Magrana dels segells de Penguin Catalunya, la Magrana és la que més m'agrada, és les històries, a veure, hi ha llibres de la Campana que m'han agradat, i de Rosa dels Vents, no?, però la Magrana segurament és el tipus d'història amb la que connecto més, i aquest llibre és molt curtet, té 160 pàgines, i també hi ha una relació de parella que no acaba d'anar, però bueno, que no acaba d'anar i que jo, o sigui, aquell llibre, la sensació, no tenen res a veure, un amb l'altre, però sí que és veritat que venia d'una relació de parella amb maltractament a una altra relació de parella, que si llegiu ja veureu, no? I vaig pensar, mare meva, vaig tenir un moment que fins i tot em barrejava algun personatge perquè pensava, ai, això ha passat en aquest llibre o en l'anterior, no?, perquè és que van ser molt seguits. Però bé, més enllà de l'anècdota, aquest llibre és la història d'una noia jove que viu amb la seva parella al pis que havia sigut de la seva àvia i que un cop ja no viu allà, no? Un cop ja no està amb la seva parella, la truquen que aquest pis s'ha cremat i va amb una psicòloga i els bombers i així, una mica veient el desastre, no? Llavors, mentre va veient el desastre, de com ha quedat el pis, de com s'ha cremat tot, ens va explicant una mica la història de la relació de parella, no? I la història també, coneixem la història també de la seva àvia, que també hi ha una història allà bueno, al primer capítol passa una cosa, que no us diré evidentment, que passa però a la seva àvia, no a ella, que a mi em va deixar amb la boca oberta ja al primer capítol, ja vaig estar amb la boca oberta tot el llibre. O sigui, al final, crec que aquest llibre el que té és que la història és una història molt bèstia, però és que, a més, la sensació una mica és que és com molt visual, no? És molt fàcil que ens imaginem el que hi passa. Vull dir que són imatges molt potents. Llavors, el foc té un paper molt important, tant a nivell, no?, el pis s'ha cremat, com a nivell simbòlic, i realment ha sigut una sorpresa perquè és veritat que el vaig demanar jo, però era un llibre que no coneixia, amb el que no tenia cap expectativa i m'ha agradat molt. Jo espero que la Carla Costa vingui a Girona també, com la tria de la Tània Soler, i que la pugui conèixer aviat, perquè realment el llibre m'ha semblat una meravella. I fins aquí les lectures de la segona quinzena de febrer. Ara ja s'ha acabat febrer, de fet ja quasi, si em despisto, s'acaba març. El mes que ve, el mes que ve no, la setmana que ve, no, perdoneu perquè estic avui molt espessa, la setmana que ve ja us faré el resum de lectures de la primera quinzena de març, que també ha sigut així molt variat, i res, ens veiem la setmana que ve en el proper vídeo i espero que em comenteu si n'heu llegit algun d'aquests.